Per la mare de música, el conjunt mallorquí Roada ha presentat el seu primer disc davant del públic del Teatre de Lloseta. Aquest grup, format per quatre músics d'estils diversos, potencia la música i la cultura populars de les Illes Balears a través de composicions tradicionals i també pròpies. Ells són Roada, un grup mallorquí de música popular que sona des del 2015. Amb un repertori fresc i innovador, han presentat avui hora baixa el seu primer disc a l'escenari del Teatre de Lloseta. Un projecte que defineix què és Roada. És Roada, vull dir, és l'essència del que nosaltres som i el que... no ho sé. Som nosaltres, és així, és senzill. Amb el Fandango Platònic han estrenat el disc, que està compost majoritàriament per música pròpia i disposa també de diferents col·laboracions. Hi trobem col·laboracions que d'en Biel Majoral, en Miquel Brunet, en Germà Martorell, en Pau Mas... La jota, el fandango i el bolero són els gèneres que toquen principalment a ballades populars, però també volen que la seva música vagi més enllà. Ens agradaria obrir molts de teatres i auditoris per mostrar un poc la nostra música i fer-ho una mica més íntima i de segut, més propera. Una música en què la cultura popular no és la protagonista.